Moltíssimes gràcies per venir a la nostra roda de premsa avui, dimarts, per a presentar una de les dues últimes proves que queden ja de lo que és les activitats esportives del nostre Consell Municipal d'Esports. El proper dia 6 de novembre tornarem a fer la caminada popular a l'ermita de la nostra ciutat, vale? El dia 6 de novembre, amb un recorregut de 7 quilòmetres. Després Nacho sí que vos farà un resum del recorregut quin és. Pues bueno, nosaltres simplement, jo vaig a fer-vos una petita introducció i més detalladament vos ho explicarà el tècnic d'esports. Sabeu que la inscripció és hjcrono.es, és la pàgina on teniu que accedir per a poder apuntar-vos en esta caminada popular. Se tancarà el proper dimarts dia 1 de novembre a les 23:59, vale? Se tancarà la pàgina i ja no ens podrem apuntar, així que les persones que tinguen ganes de vindre a gaudir un dia d'esport i de la nostra ermita, que s'afanen, i el proper dia 1 de novembre a les 23:59 se tancarà la inscripció. Físicament ens podrem apuntar, evidentment, el dia 28 d'octubre de 5:30 a 8:30 a l'Ajuntament de Vinaròs, a la planta baixa de l'Ajuntament de Vinaròs, per a facilitar a totes aquelles persones que no poden apuntar-se online. Vale? Tenim un preu de 5 euros i a l'Ajuntament lliurarem el dia 4 divendres i el dia 5 dissabte les camisetes, el divendres per la vesprada de 5:30 a 8:30 i el dissabte de 10 a 1, camiseta i botelleta. Com sabeu, és una de les activitats i una de les iniciatives que hem tingut durant este any en l'esport popular, el donar aquestes botelletes per a que la gent pugui portar la seva aigua des de casa i lluitar així contra un poquet este gasto tan gran que hi ha de plàstic. Juntament amb la regidoria de turisme i la regidoria de medi ambient ja vam posar en marxa aquestes botelletes que se van estrenar, si no recordem malament, a la Marató Popular. Vale? Aquest any us repeteixo, és un recorregut de 7 quilòmetres i sí que tenim una novetat, que ha sigut poder arribar a poder crear un tram adaptat per a la gent de COCENFE. Juntament amb COCENFE Bamesat hem fet un recorregut de 2 quilòmetres que després Nacho sí que vol explicar detalladament. Vale? Sortirem i arribarem des de la plaça de l'ermita, o sigui que la gent tindrà que muntar a l'ermita per a poder fer el recorregut. És un recorregut pels voltants de la nostra ermita. Entregarem, com sempre, camiseta i botelleta, i després n'hi haurà avituallaments durant el recorregut, tant sòlids com líquids, i sí que quan arribarem a la plaça de l'ermita, com és normal, a l'ermita menjam un bocadillo de llangonisses. Vale? Sí que tenim que tindre en compte que és una prova que sí que tenim que limitar les places. Les places estan limitades a 600 persones. I recordem que organitzem el Consell Municipal d'Esport en una col·laboració molt estreta i molt agraïts al Club d'Aula de Natura, que són els que ens ajuden a fer tot el recorregut, són els que ens acompanyen durant tot el recorregut, i la veritat que des d'aquí, tant Nacho com jo, com tota la gent que formem part del Consell Municipal d'Esports, us volem donar públicament les gràcies al Club de l'Aula de Natura per la seva faena i per la seva dedicació. Col·laboren també moltes entitats esportives de la nostra ciutat com a voluntaris per a aquest evento, perquè tot surti bé, perquè no hi hagi ningun tipus de problema i que la gent que no se perdi per l'ermita, i que hi haurà punts en els quals veurem els voluntaris que ens indicaran per on tenim que caminar. I tenim patrocinats per els nostres patrocinadors per a aquest acte, són el Grupo Gilcomes, Tractor Garden, Decathlon Vinaròs, Family Cars, Arcom i HJ Crono Fitness. Així que simplement recordar que el pròxim 6 de novembre a la nostra ermita la caminada popular. I la setmana següent no deixem de xafar la nostra ermita i tenim la 5a cursa de muntanya Vol del Puig. Se tanquen les inscripcions també el dia 11 de novembre a les 9 del matí. Vale? Tornem a poder apuntar via online en hjcrono.es. Té un preu de 12 euros. Vale? També després Nacho ja vos ensenyarà tots els recorreguts. Vale? Se surt i s'arriba també a la plaça de l'ermita a les 9:30.
També tenien, evidentment, com a totes, hi ha zones d'avituallament, tenim un cronometratge amb xips i dorsals, se donen premis per categories, hi haurà zona d'aparcaments, hi ha uns vestidors per a canviar-se i bueno, doncs hi haurà com a novetat sí que tindrem un servei per a massatges. Està organitzat per HJ Fitness, ¿vale? En col·laboració amb l'Ajuntament de Vinaròs i, bueno, i en col·laboració amb altres entitats com són el Repte d'Eucà, l'Aula de Natura, el Club de Patinatge, l'Escola FC i el Club de Balonmano Vinaròs. Col·laboren aquestes entitats esportives de la nostra ciutat, com col·laboren en molts d'eventos i els nostres patrocinadors, pues, Gilcomes, Tractor Garden, Decathlon, Mercat de Vinaròs, Family Cash, Panaderia Alfredo Cano i Xucheries Laura. Pues agrair ja des d'aquí a tota aquesta gent que col·labora i participa en tots aquests eventos, animar tant a la gent de la nostra ciutat que s'apunta a la caminada, recordar, i després ja també ho matisarà Nacho i ho recordarem, que és una caminada popular però que ja té que tindre en compte que el recorregut en alguns moments és un poquet complicat, empinaet, en pedres, hi ha que portar bon calçat, hi ha que estar un poquet físicament preparat per a poder portar-lo endavant i simplement això, que tindré ganes i que, bueno, esta setmana tenem per entrenar un poquet per poder-se apuntar. I, bueno, i el vol del Puig, pues, bueno, ja sabem que tenim a la nostra comarca i a la nostra zona grans corredors, sobretot d'aquest tipus de curses de muntanya, i que, bueno, animar-los a tots a que vinguen i que s'apunten al vol del Puig. Moltíssimes gràcies. Bé, bon dia a tots. Com ha comentat Begoña, hi ha que diferenciar les dues proves. Una prova és popular, totalment popular, que és la caminada popular, i després està el vol del Puig, que és una cursa de muntanya popular, però no un caire competitiu. D'ahir la diferència, sobretot a nivell econòmic, perquè les proves competitives tenen un increment en despeses, sobretot el tema del cronometratge, el tema dels avituallaments. Aquestes proves necessiten tindre 2 avituallaments durant el recorregut, ja que són proves molt llargues, i per tant tot això incrementa el preu de la inscripció, que és un preu habitual en aquest tipus de proves. En quant a la caminada popular, recordar que tanquem inscripcions el dimarts, 1 de novembre, com sempre ho fem això a principi de setmana, ja que en si tenim marge per a preparar tot el tema de les samarretes de cara al cap de setmana. Sempre fem l'entrega de samarretes divendres de tarda i dissabte de matí a la planta baixa de l'Ajuntament de Vinaròs. És un recorregut igual que els anys anteriors, l'únic que han fet en el disseny, la gent de l'Aula de Natura, és invertir el sentit del recorregut. És un recorregut que va per tota la part de dalt de l'ermita, sense baixar cap a baix a l'estret ni baixar cap al riu, simplement fa tot el recorregut de dalt, se surt i s'arriba a la plaça de l'ermita, i sobretot és important recordar que no hi ha avituallament en aquesta prova de la caminada popular. Recordem, com ha comentat Begoña, que donem la botelleta. Aquesta botelleta és la que tenen que portar plena d'aigua des de casa, per tant tota la gent ja té que vindre preparada, i sí que a l'arribada donarem aigua i el bocadillo i l'entrepà, però a la sortida la gent té que vindre en la seva botelleta preparada i plena d'aigua. La novetat d'aquest any és el recorregut adaptat. Fa un parell d'anys que COCENFE Bamesat ens sol·licitava la possibilitat de fer algun tram adaptat. És complicat a l'entorn de l'ermita, perquè al final són pujades i baixades, i el que sí que s'ha fet és el grup de persones amb discapacitat o diversitat funcional anirà darrere del grup de participants, farem el primer tramo fins al poblat ibèric conjuntament, i una vegada arribem a la carretera, que el grup de participants se'n va acabar a la zona del Tentadero, nosaltres el que farem és agafar la carretera fins al punt de baixada del Tentadero, recularem cap a l'ermita, fins a la zona de les antenes, passarem la zona de les antenes i tornarem una altra vegada fins a l'entrada de l'ermita. Aproximadament és un tram de 2 quilòmetres, però així almenys estem cobrint aquesta necessitat o aquesta demanda per part de COCENFE. Ha sigut una cosa que s'ha acordat en ells, i de fet una de les propostes que s'ha fet de cara a pròxims anys és fer una prova adaptada. O sigui que s'està treballant en millorar aquesta integració. Com sempre, caminada, donem la samarreta, donem la botelleta, donem el bocadillo, l'entrepà, gràcies als nostres patrocinadors Family Cash, i com sempre és una prova que va neutralitzada,
va gent de l'aula de natura davant, va gent de l'aula de natura detrás tancant el recorregut i gent entremig del grup de participants i situats algunes zones croquetes on hi ha una miqueta més de risc. En esta prova no hi ha voluntaris alrededor del recorregut, vale? Perquè és una prova que va neutralitzada, sí que hi ha voluntaris a punts de creuament de carretera per evitar problemes, però és una prova que no necessita aquesta necessitat de voluntaris durant el recorregut. Vale? Comentar que hi ha hagut un parell d'errors en quant als cartells, vale? Ficar que la inscripció física estava ficat el 31 d'octubre i 1 de novembre, evidentment es pon i el dia 1 és festiu, quan se va fer en el seu moment no vam caure i ara el que s'ha fet és traslladar aquesta inscripció física al divendres 28. Vale? Ho dic perquè si veuen el cartell està mal, hi ha a la pàgina web on tenen tota la informació, a www.esports.minaros.es tenen tota la informació i ella ho fica que és el 28 d'octubre la inscripció física. Recordem que la inscripció física és només per a la gent que no pot inscriure's online i que estigui justificat. Tot el món s'ha d'inscriure online, que és el procediment habitual. Vale? En quant a la cursa de muntanya, la novetat d'aquest any és que l'Ajuntament és col·laborador de l'acte, l'organitza l'empresa HJCrono.es o HJ Fitness, vale? És una manera d'intentar que siguem funcional de cara a l'organització. El que és el tancament d'inscripcions està ficat el divendres 11, però això és una cosa que pot variar. Al final tota la informació la tenen a la pàgina web www.hj-crono.es i ahí tindran tota la informació, igual que s'indicarà el tema de la recollida de samarretes. Vale? El recorregut no és com vale? Perquè este és de 7 quilòmetres, és el doble, són 14 quilòmetres. Com la gent que participa en aquestes proves és gent que està acostumbrada a mirar tracks i recorreguts, tenen tota la informació, igual que de la caminada i de la cursa, a la web, on se poden descarregar el recorregut en Wikiloc i està tot perfectament detallat en els desnivells, que és la part més interessant. L'han fet de cara a la caminada perquè com la gent no està acostumbrada a fer aquest tipus de curses, és una miqueta orientatiu. Vale? Com he comentat abans, sortida d'arribada des de la plaça de l'Ajuntament, 14 quilòmetres, samarreta tècnica de qualitat superior, és la diferència també amb la caminada, hi ha dorsal, hi ha servei de guardarropa, vale? És una miqueta una prova més competitiva. Vale? Sí que en esta prova, en la cursa de l'Ermita, tenim al voltant de 50 voluntaris de les entitats esportives locals que s'ubiquen al llarg de tot el recorregut. Estem parlant d'un recorregut que dobla el de la caminada, baixem per la zona de l'Estret, tornem a pujar, fem una volta més àmplia per la zona de l'Ermita i la veritat que és important tindre aquest recolzament de voluntaris al llarg del recorregut, que com ha comentat Begoña ho agraïm, ja que sense aquesta col·laboració seria impossible. I res més, animar a la gent que participe, que tanquem la campanya Popular 2022 en una alta participació. La caminata sabem que és una prova molt participativa, on la gent li agrada molt, perquè a més coneixen entorns de l'Ermita, que estic segur que molta gent no coneix i són espectaculars, i en quant a la cursa de l'Ermita, intentar consolidar aquesta prova com una prova de referència a nivell de curses de muntanya de la zona nord de Castelló. I poca cosa més. Vale? Sí, una altra cosa que m'he dit, el mateix, hi ha un altre error al cartell, vale? El cartell de la caminada, de la cursa de muntanya, fica 13 de novembre i dissabte, evidentment 13 de novembre és diumenge, vale? Les dues proves són en diumenge, se revisen 300 vegades els cartells i hi ha vegades que sempre hi ha aquest tipus d'errades, però bueno, tota la informació, com he dit abans, la tenen a la pàgina del Consell Municipal d'Esports, www.esports.minaros.es o la pàgina de HJCrono.es. Gràcies. Perdona, parlant el subconscient, ha hagut un moment que ha dit plaça de l'Ajuntament. Suposo que és tot plaça de l'Ermita, no? Plaça de l'Ermita, sí. Sí, perquè hi ha gent que va a l'Ajuntament. No, arribem i sortim de l'Ermita. És important que la gent entengui que té que desplaçar-se a l'Ermita. Vale? Hi ha un dispositiu de policia per organitzar tota l'arribada de gent. Sempre demanem que la gent pugi en cotxes plens, perquè si cada una persona puja en un cotxe i són 600, doncs són 600 cotxes. I al final l'espai de l'Ermita és gran, perquè quan fem el dia de Sant Sebastià no hi ha cap problema, però sí que si agrupem la gent en vehicles millor. I és el que tu dius. Sortida i arribada a la plaça de l'Ermita de Vinaròs.
Una pregunta del perquè del Pues bueno, pues les escoles esportives, a part de que està tot el procés en licitació, estem esperant ja finalitzar el procés. Sí que van iniciar pues, perquè evidentment pues, ha vingut un problema que se va programar tard el pressupost i el que comporta és que arribi tot molt tard. Són processos que, aunque paregui molt tontos, són processos molt llargs administrativament i pues, bueno, pues, ens està costant més de lo que ens imaginàvem i ja pues, bueno, intentarem el més pront possible posar-ho en marxa. Normalment sempre es comencen per a mitjans d'octubre, després del pont del Pilar, més o menys quan es comencen les activitats, i aquest any, pues, evidentment, es començaran quasi un mes més tard de lo que tenim previst. Ho hem intentat fer el millor possible, però bueno, les activitats igual les tindran, els xiquets i les xiquetes igual tindran les activitats, han volgut fer-ho en una empresa per a donar un millor servei, per a poder ampliar més les propostes i les activitats que se poguessin fer, i que, bueno, que quan les tindrem ja preparades, ja tant Nacho com jo compareixerem en roda de premsa per explicar a tota la gent com està, però no tardaran molt en posar-se en marxa. Sí, la adjudicada, el que passa és que com és un procediment que està subjecte a recurs especial, té que estar 15 dies hàbils en exposició pública. Per tant, això ho retrasa 3 setmanes més. Ja sabíem que anàvem justells perquè les contratacions a l'Ajuntament de Vinaròs n'hi ha moltes i anem molt justells de temps, però clar, tot això al final ho retrasa. Sí que la nostra idea era intentar, encara no se pot fer una publicació oficial, però sí que volíem començar que la gent sàpiga... Que no, que estem en ello, que nosaltres tindrem les activitats i que quan ja podrem fer més explicacions i donar més informació a la gent, la donarem sense ningú tipus de problema.